Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 160. Avui us vinc a presentar un pis, 3 habitacions, espectacular, totalment reformat. Estem a la zona de Príncep de Viana, en Corts Catalanes. Sisplau, endavant. Fixeu-vos quina entrada més xula, totalment reformat. La part del menjador, part de la cuina, una petita galeria, però té detalls molt bons. Fixeu-vos el foc a terra que teniu aquí, no té tirada directa, però és de bioetanol. Teniu aires acondicionats, teniu acabats premium a la cuina, us quedarien amb els electrodomèstics, com veieu aquí la nevera americana. Fixeu-vos la illa que us queda aquí al mig, la zona de la taula i la zona d'estar. Per aquest costat d'aquí tot amb calaixeres, amb frenos, rentavaixelles panelat, que el podríem obrir, i tenim forn microondes per vosaltres. Aquí una petita galeria per fer tema de la rentadora amb caldera Vaillant. Caldera Vaillant, màquina d'aire condicionat, rentadora i secadora, la podreu posar aquí. Aquest menjador que teniu amb el terra es va posar un parquet totalment nou, ara fa un parell d'anys, teniu un AC5 col·locat. Fixeu-vos, un rebedor molt i molt petitet, no arriba als 3 metres, i un total de 3 habitacions. La primera a la dreta, habitació, podria ser una doble, però vindria a ser la més petitona que hi ha aquí, una individual. Vale. Radiadors correctes, calefacció individual a gas, tancaments en doble vidre. Fixeu-vos, és una habitació molt correcta, des de luego és grandeta. Aquí estaria l'habitació principal, que és una suite amb bany. Fixeu-vos, quarto de bany amb elements suspesos, per escombrar us anirà de conya. Què tal? Aquest quarto de bany sí que té banyera, amb moble, un espill molt gran, columna, val? I radiador tovalloler. Fixeu-vos, en aquesta habitació principal teniu espai per tot el que és el llit, per tot el que és un espai de moble. Aquest immoble en principi t'entra sense el mobiliari que veieu, és perquè el podeu posar vosaltres, però com veieu hi cap bastant els espais. Amb aquesta banda d'aquí tenim una terrasseta, és una terrasseta d'uns 6 metres quadrats, que és aquest espai, però li vam fer un afegit, que és aquest d'aquí, al qual se van fer un petit despatxet. Ho podríeu desmuntar i tindríeu tota una terrasseta, que podeu fer la rentadora i demés, o podeu mantenir aquí, que seria com una quarta habitació. Què més? Què més? Moltes més coses. El passillo aquest que havíem vist, justament aquí davant tenim quarto de bany, és petitet, és el de cortesia, però com veieu té radiador tovalloler, té ventilació forçada i fixeu-vos quina columna més xula. Plat de dutxa que els hi ve a peu pla, mampara de vidre, alumini. Bé, i aquesta és la tercera habitació, que també és una habitació molt completa, molt correcta, el seu despatxet, la seva toma de televisió i l'armari. Doncs molt bé, companys, ara acabarem un altre cop en la vista de el menjador. Doncs cap aquí. Com ja sabeu, companys, al 973 10 22 86 trobeu el meu equip i us oferim aquest immoble. Com ja sabeu, treballarem també els vostres. Ens veiem aviat.